A finals del mes d'agost de 1911, al Teatre Arnau de Barcelona s'hi feien unes obres de remodelació. Els diaris no paraven d'insertar, dia sí i altre també, grans anuncis fent ressò d'aquestes reformes. Arnau, próxima apertura, completamente reformado. Així comença una de les històries del Gordito. Aquella nit de dissabte, de 16 de setembre, al renovat Teatre Arnau ple, que no hi cabia un ou, i debutar la perfecció del couplet. La noia es feia dir Raquel Meller. Ay, Virgen del Consuelo, ven y ayúdame a salvar mi bien, de sus penas son mis dolores. Ay, Virgencita, sálvame, que quiere su cariño ser el preso eterno de mis amores. No era gens habitual al voltant de 1920 que una dona fos una compositora de couplets. Aleshores, la dona només podia ser un gerro decoratiu, un escarràs amb mainada incorporada o un objecte de desig. Càndida Pérez Martínez, una dona compositora dels anys 20. Jo sóc aquella noia que havia pescatat, els joves que avui tenen el cap tan platejat. Jo sóc la Marieta que anava amb el soldat, de qui encantaven cobles les dones del veïnat. La més mortificant cançó que em varen fer va ser la que d'hora sentíem al carrer. La coupletista té un doble objectiu. Per una banda, desempolsar partitures de couplet català i, de l'altra, divulgar la figura d'una dona compositora d'algunes de les cançons més famoses de la història del couplet. Jo soy